7 fruiters nans per a cultivar en test. Vols collir les fruites més bones a la teva terrassa o pati? Prunes, préssecs, cireres i moltes altres. Amb els fruiters nans pots fer-ho. Només et cal un espai solellós i testos de bona grandària. Tindràs flors a la primavera i sucosos fruits de grandària natural a l'estiu. Els fruiters nans són arbres ideals per a la jardineria domèstica per moltes raons. Fan una floració abundant a la primavera i una deliciosa producció de fruita a l'estiu o a la tardor. Són força productius en general. Comencen a fer fruits a partir del tercer any, que és l'edat en què es venen als centres de jardineria. Tenen una copa compacta que no s'ha de podar, o en tot cas lleugerament, per a mantenir-ne la forma. Són autofèrtils, és a dir, no necessiten que un altre exemplar els pol·linitzi. La seva grandària permet col·locar-los en espais reduïts i fins i tot petits horts a terra, sempre que siguin llocs solellosos. Només els cal un test gros amb una bona capa de drenatge a la base. S'adapten molt millor que els fruiters corrents al conreu en test gràcies al seu portaempelt o patró menys vigorós. Generen menys quantitat d'arrels, creixen menys i no cal trasplantar-los a un test més gros de tant en tant per falta de terra. A continuació t'expliquem quines atencions necessiten 7 tipus de fruiters nans d'os i de llavor. A la perera li agraden les zones d'hiverns freds sense glaçades tardanes i les primaveres i els estius solellosos, però sense calor extrema. Floreix a principis d'abril i la fruita madura al setembre. Es desenvolupa millor si el substrat és permeable i amb un pH neutre o lleugerament àcid. Necessita reg abundant, sobretot els mesos d'estiu. Al final de l'hivern, fes-li una aportació d'adob especial per a fruiters. El pomer també és un fruiter per a zones temperades i temperades fredes d'hiverns freds, però sense glaçades tardanes, i primaveres i estius solellosos sense calor extrema. Floreix a mitjan d'abril i la fruita madura entre agost i setembre. No és exigent amb el sol, però el prefereix neutre, ric en matèria orgànica i amb argiles. El presseguer i el nectariner es poden cultivar en el rang de zones més ampli, des de temperades càlides fins a fredes. Floreixen a finals de març o començaments d'abril i la fruita madura entre juliol i agost. Ha de rebre reg continu durant els mesos d'engreixement del fruit. No són exigents amb el substrat, però ha de ser permeable i neutre si és possible. El presseguer és sensible a l'asfíxia de les arrels per acumulació d'aigua. L'albercoquer és més resistent a la falta d'aigua que altres fruiters i suporta estius molt calorosos. Prefereix les zones temperades i temperades càlides i és sensible a les glaçades tardanes de principis de la primavera. Floreix a mitjan de març i la fruita madura entre juny i juliol. El substrat ha de ser permeable, ja que és una espècie sensible als embassaments. Rega'l de forma moderada. Per al cirerer, les zones òptimes són les temperades d'hiverns llargs i freds i estius curts i calorosos. La floració té lloc a l'abril i la collita durant juliol i agost. Prefereix un sòl amb nivells alts de calci molt permeable, ja que és sensible als embassaments. I per últim, la prunera, ideal per a zones temperades i temperades càlides, d'hiverns freds, sense glaçades tardanes, i primaveres i estius calorosos. Floreix a finals de març i la fruita madura al juliol. No és sensible als embassaments, però es desenvolupa millor en un substrat permeable. Recorda que al teu centre de jardineria trobaràs tot el que et cal per a mantenir sans els teus conreus. Gaudeix al teu pati o terrassa d'aquests fruiters en miniatura.